Hola, soc Eric Traver, portaveu de Compromís per Orpesa, i anem a fer un resum del que ha sigut aquests 2 primers anys de legislatura. Aquesta etapa ha estat marcada per la situació sanitària del Covid. En aquests mesos hem recolzat mesures que s'han pres des de l'Ajuntament, així com proposar iniciatives per a que l'Ajuntament assumira la part del val menjador que Conselleria no podia cobrir. També hem de destacar, des de la Conselleria d'Economia, el Pla Resistir, on Orpesa ha rebut més de 500.000 euros. Pel que fa a temes municipals, hem continuat treballant cada plenari, com sempre hem fet. Hem estat presentant mocions, propostes, pregs. A destacar, hem aconseguit la protecció de la Renegà. Hem aconseguit també un acord municipal per tal d'actualitzar el PGU i fer-lo més sostenible i ecològic. Hem presentat propostes d'adequació de camins rurals i de rehabilitació de patrimoni, encara que aquestes no sempre han estat acceptades pel govern local. Un punt on hem estat crítics ha sigut la dessaladora, que el seu alt cost ha limitat el pressupost municipal i ha encarit els rebuts domiciliaris. Com a nota positiva, hem de destacar que hem aconseguit que el ple demana al govern que assumisca el cost de la planta i que busque nous usos per tal d'abaratar el cost de l'aigua. Destacar la que ha sigut la notícia més important per al nostre poble. Fa unes setmanes, la consellera Mònica Oltra va anunciar la inclusió d'un centre de dia i la residència de la tercera edat en el Pla Convivint. I uns dies hi haurà canvi d'alcaldia. Nosaltres continuarem treballant com hem fet fins ara, per una Orpesa més justa, més verda, més social. Si voleu continuar sabent més de la nostra tasca i del nostre treball, podeu seguir a Compromís per Orpesa en les xarxes socials.